Ara nosaltres pugem per l'altre camí, pensi. No, si asquerosa és. No n'hi ha més? Estava intentant baixar. Anna, per què no caps? Ja tens el número agarrat? Ja tens número? N'hi ha que fer escalisme. Hay que cobrar l'entrada. Què? Hay que cobrar l'entrada. No sé si podes entrar en aquest caputx, en aquest traje. Entre. No entres? Tinc clàusula fora. Ara l'únic que pot ser és... Què? Estem mirando. Bueno, la groga no és Ara recorda? Què? És que un peu que no tinc una Què diu? Les coves si les han putado i faig. Manolo, n'hi ha qui forat que veu per Tu no vas entrar a la cova? Mira el mur morat. Ara vas entrar un poquet. Anna, endavant. En el digues peus, Nosaltres antes no gastaven cordes, no gastaven res, penso. Antes no n'hi havia, fa 40 anys no n'hi havia cordes. Jo em penso que baixaven sense cordes. L'any 40, No? O sigui, has dit l'any 40? no, o més. L'any 40? No. Entonces, per què dius que l'any 40? Fa 40 anys. No, tu has dit l'any 40. Sí, he dit l'any 40. Fa 40 anys. Fa 40 anys. Sí, vols la GoPro per gravar? Baixa, Vicent. No, jo? És això? La part de demà no entra. Hi ha 50 metres cada xina, tens que anar, 50 metres cada per cavall. Com es posa a la interna? De l'aplicació? Blai. Si no, o ahí també. Manolo, baixa. Tu puedes pantalla. Vol pujar? Jo tinc mania... O pon el dedo por la rama. Val, dona. Jo és que no cap. Ole, Anna, ole, mira. Qui més vol embotir-se hi dins? Ala, i va, el València com ha quedat? València juga a les 12, el Madrid a les 4, no? Ara es fa servir Liga. Corren i el peguen dos pets i apareixes com ixes. Forat. Jo no veig com és. Jo vull veure el forat, no? I després com puges? Com Pues puges? escalant, és fàcil, de pujar és fàcil. Jo, mira, jo estic ja quasi dalt i estic... I ara, i d'ahir què? Tens que N'hi agarrar ha una altra sala allà dins. l'ascensor, Que han d'entrar allà dins. I les barques estan allà. N'hi ha barques. I la banda de música també, És que n'hi ha allà. l'orquestra. Això l'acaba la gotera. Va, no sé, se ningú més. Javi, Algo y bajo. para baixar aguante. Vamos, chicas. Follow me. Simón, si te agrada no dice. I així, així costa més entrar. No? Así. Vols una remà? Vicent, tu no baixes. A vostè t'agradaria no dice. Hòstia, n'hi ha corda i tot o l'heu posat vosaltres? Vicent, tu no baixes. A vostè t'agradaria no dice. Ja s'ha refregat prou en la branqueta aquella, ja. Ahir fa fort de pegar-te la barbilla, se'n va el peu. Ja ho dia Genaro, els jóvenes que vulguin baixar. Però que estan fent ell baixa tot el rato? Això és una pregunta. Diu, los jóvenes... Però és molt. Ore? 60. Ui, pues. Manolo. Ja està. Ai. Està xula o què? Buah, hola, calor. No, meus peus no pugen així. Deu trobar un matí regant, pobret, ja allí. És la cova. No, perquè jo tinc els peus més llargs i això és... Estàs regant. recordat? Ja t'apanyaràs, ja. Ara tu l'esquerra és que posa... No, si ja ho sé, perquè Jofre està activant-me i està llevant-me el peu. Ja està. Pesat. Pues ahí es morret i tec. Jo tenia Jofre darrere. El bleiot. Ai, Ja està, així. ha xafat el bol. Ai, Santaneta, això és cova. Ahí sí que n'hi ha les cupinyades. Ahí també, ahí. Des de baix, me saqué la cama. Ahí També. també. Se queda la cama, ajudeu-lo. Però jo trobo que això és més d'antes que d'ara. No t'haves activant por ara, corre. No, a veure si tots han pujat sense ajuda. Ja està. No, tens que On endevinar. està foraet? Tens que endevinar la pedra del peu. Si no... Ai!
anat tots a la caseta? És que estem berenant tots i ara. Joder. Fa calor ahí Han dins, anat Buah. a fer xocolata en Altra volta xulos. portar la paella me la mengem ahí dins. No, està xulo. Home, Que fa calor, era un truño de esos que ni he visto por ahí. A berenar, s'estan berenant. Berenant. En vas, Podeu? Em van a berenar, que estan fent no sé què, bocadillos a berenar. Què està gravant els que ixen? Està xulo. Lola m'ha dit, tu quédate ahí para ayudarles desde Claro que sí, eh? La veritat és que sí, Genaro sí, jo l'últim i ja. Genaro ja està acostumat. Que ell és... Jolín, tu. Uah, quina Costa més pujar que baixar. Sí, és impressionant. Entonces tu, Vicente, sí ja venies fa 3 minuts? Vinga, té la marca ahí. Tinc la marca allí, a mi m'ha... Si és dona vaig jo, eh? Sí, jo estic fora, però necessite... Lola m'ha dit que m'ho ajude però de dalt, de baix no. O sigui, ara pego un bac, demà no podeu anar a treballar. Bé, està bé. Pena, no? Això vos faltaria. De maco, sí. No? Anem baixant. Això el crema, Està pujat el crema si no és àgil. I després la paella que m'han aixecat. Lisa, a fer la foto. Jo crec que és roïn, Val la pena pagar-te en pedra. Ella... Jo, per exemple, millor, m'evito una escaló, ella millor necessita coses. No, però si és que fas tots millor. Ah, ahora lo complicado, ¿no? El culo. Calla, el culo no és persona. Cova de la gotera. Cova de la gotera. Cova de la gotera. A mi sí de l'estació d'estiu a l'hivern no res. Ah, que sí? Jo m'he assomat ahir i se m'han empanyat les càmeres i tot. Dic, no pot ser això. Jo m'he tingut que llevar un bon rato les ulleres, Sí, perquè si no, no hi havia forma de... No poden anar baixant, no? Ahí? Ahí. És una postura rara. és postura rara. Que és cama. És postura rara. Ni entrar ni eixir, Està molt... És que està un poc raro, la veritat és que... En Bernia también hay una. Però el raro és que si havent tingut Igual, de pequeña. 14 No seria el primer. Hay gente que no entra, La ¿no? mochila, vale. Tú date cuenta que te estás arrastrando, son túnels y vas arrastrándote per terra. Tú tienes que anar en roba, pero para arrastrarte per terra.